En aquesta gràfica ve representada les energies d'estabilització de diversos compostos similars entre ells. En aquest cas, el compost més estable, com veieu vosaltres, és el ciclohexà, seguit del ciclohexè, o el U3-ciclohexadiè, que té dos dobles enllaços, i finalment el benzè. Aquesta seria la gradació teòrica en base a una simple reacció d'hidrogenació. Per exemple, si nosaltres agafem el ciclohexè i el fem reaccionar amb hidrogen, tenim el ciclohexà. I aquesta reacció és igual la seva calor a 118 kJ mol. Per tant, el ciclohexà, com veieu vosaltres, és 118 kJ més estable que el ciclohexè. Si fem el mateix amb el ciclohexadiè, trobem que necessitem 230 kJ. O sigui que el ciclohexà és més estable en 230 kJ que el ciclohexadiè. Fixeu-vos que aproximadament l'energia d'estabilització del ciclohexà respecte al ciclohexadiè és el doble que no respecte al ciclohexè. Per tant, hauríem d'esperar que multiplicant 118 per 3 ens donés l'energia d'estabilització del ciclohexà respecte al benzè. Ara bé, en realitat, quan nosaltres hidrogenem el benzè, només necessitem 206 kJ per mol per hidrogenar-lo. O sigui que hi ha una diferència, com veieu vosaltres, de 150 kJ per mol. O sigui, el benzè, evident, és més estable fins i tot que el ciclohexadiè. Això és degut a aquesta situació que hem vist abans de distribució d'electrons al voltant de l'anell de 6 àtoms de carboni. Aquesta deslocalització dels electrons, o sigui, fixeu-vos que podíem dibuixar més d'una estructura ressonant per distribuir aquests electrons del sistema, diguem, doble, ens dona certa estabilitat. Ara ja fa uns anys, gairebé 100, Haeckel va formular una sèrie de regles per determinar l'estabilitat dels compostos aromàtics i en què es basaven. Per començar, i en aquell moment només es coneixien molècules cícliques, poden haver molècules diferents, però en aquest cas només ens interessen les cícliques en aquest curs, són compostos aromàtics aquelles molècules que almenys tenen un anell. Fixeu-vos que totes les que estan dibuixades a baix comporten almenys un anell. Contenen, en principi, amb el seu dibuix, l'estructura de Lewis, enllaços dobles i senzills alternats. O sigui, podem fer, com veieu en aquest cas, un circuit al voltant de la molècula en el que es van alternant enllaços senzills i dobles. A més, han de complir que el nombre d'electrons en aquests sistemes de dobles enllaços ha de ser un de la sèrie 4n+2. N no té cap significat químic. Senzillament és una sèrie matemàtica a la qual nosaltres li donem valors, per exemple 0, 1, 2, i obtenim una sèrie de números. Sempre sencers. Els tres primers números d'aquesta sèrie són 2, 6 i 10. I com veiem, per exemple, en totes les molècules representades, a la primera filera hi ha una combinació d'aquestes. Per exemple, el benzè té 6 electrons en el sistema pi, en el naftalè té 10 electrons en el sistema pi, i com veiem, en el cas del fenantrè, que és la tercera molècula, té 14, que correspondria a utilitzar en aquesta sèrie n el valor de n igual a 3. Torno a repetir que aquesta sèrie és una sèrie numèrica, de les que coneixeu vosaltres de matemàtiques, però l'única cosa que representa el valor d'aquesta sèrie és el nombre d'electrons de les molècules aromàtiques. En molècules que contenen heteroàtoms, com per exemple les que apareixen en l'esquema inferior, es segueix un esquema similar. El cas de la piridina és molt simple, ja que s'assembla molt al benzè. O sigui, el parell no compartit del nitrogen, com veieu vosaltres, està situat fora de l'anell. I
dintre de l'anell hi ha, com vosaltres veieu, 3 dobles enllaços. O sigui, un total de 6 electrons. Per tant, podem predir que aquesta molècula té comportament aromàtic. La situació és ben diferent pel cas del pirrol. El pirrol, que és aquesta molècula que apareix aquí, fixeu-vos que ja no segueix la segona, regla, que diu que els enllaços dobles i senzills han d'estar alternats. Però es comprova químicament que aquesta molècula també és una molècula aromàtica, com si tingués aquests enllaços dobles i senzills alternats. I el cas del furà, que és la tercera molècula, és un cas similar. Bé, tot això, us ho explicaré, ve donat pel concepte d'aromaticitat predit per Hickel i té a veure amb la distribució d'aquests electrons al voltant de l'anell. Bé, quan nosaltres construïm una molècula com el benzè, hem de tenir en compte que hem utilitzat una sèrie d'orbitals per construir l'esquelet de la molècula. Bé, és un hexàgon perfecte i els enllaços entre els carboni-hidrogen i els carboni-carboni tots són de 120 graus. Per tant, hem de predir que cada àtom de carboni té una hibridació sp2 per tal de descriure l'esquelet d'enllaços sigma de la molècula aromàtica del benzè. Amb tot això, fixeu-vos que ens hem deixat un orbital p per cada àtom de carboni sense combinar, tal com dibuixo aquí. I cada orbital p d'aquests conté un electró desaparellat. O sigui que al voltant de l'anell hi ha 6 electrons, un sobre cadascun d'aquests orbitals p. Segons la teoria d'orbitals moleculars, nosaltres podem combinar aquests 6 orbitals atòmics en 6 orbitals moleculars. D'acord? Quines són la forma d'aquests orbitals moleculars obtinguts per aquestes combinacions? Bueno, ho tenim representat en l'esquema de la dreta. L'orbital més estable, dibuixat a baix de tot, correspon a la suma de tots els orbitals p. I fixeu-vos que en sumar tots els orbitals p, el solapament d'aquests 6 orbitals dona lloc, com veieu vosaltres, una espècie de rosquilla o dònut, o orbital p gegant, centrat sobre el centre de la molècula de benzè. L'energia calculada per aquest orbital molecular és la representada en l'esquema de l'esquerra. I com els orbitals moleculars només poden tenir 2 electrons, l'ompliríem amb 2 dels 6 electrons d'aquest sistema, deslocalitzat. Els altres 2 orbitals, obtinguts per combinació i de caire enllaçant, són els dibuixats en l'esquema que us encerclo en aquest moment. Un d'ells és la combinació dels 3 orbitals en fase i 3 orbitals de signe contrari, tal com us dibuixo ara, que seria aquest d'aquí, o sigui que, com veieu vosaltres, té una zona, com veieu, en forma quasi de triangle d'un signe i una altra zona també en forma de triangle de l'altre signe, i per la part de sota, com veieu vosaltres, és a la inversa, i després, com veieu vosaltres a la dreta, com si fossin 2 dobles enllaços a cada costat. Aquest és el resultat de les combinacions aquestes d'orbitals atòmics. Bé, els altres 3 orbitals són els orbitals antienllaçants, que de moment no ens interessa, ja que, com només participaven 6 electrons en aquests 6 orbitals p, només omplim els orbitals enllaçants. Bé, els últims orbitals moleculars plens dels enllaçants s'anomenen orbitals moleculars HOMO. De les sigles en anglès, HIC, orbital molecular ocupat.
Els orbitals de més baixa energia desocupats s'anomenen LUMO. De low molecular orbital. Unoccupied. Desocupat. Altres molècules es poden descriure mitjançant les mateixes combinacions, com teniu en aquesta transparència. O sigui, després de nosaltres fabricar mitjançant la teoria d'híbrids a l'esquelet, per exemple, de la molècula d'ozó, en la qual obtenim tots els enllaços sigma, fixeu-vos que com aquests enllaços impliquen que la geometria al voltant de cadascun dels àtoms d'oxigen és un plana trigonal, contenen àtoms amb hibridació sp2. Per tant, al igual que abans, ens sobren orbitals p centrats sobre cadascun dels oxígens i perpendiculars al pla de la molècula. Això dona, com veieu vosaltres, també un conjunt d'orbitals, com veieu vosaltres, moleculars, en aquest cas, en forma de bumerang, deslocalitzats sobre l'entramat de sigma de la molècula d'ozó. Com hi havia 3 orbitals atòmics, fixeu-vos vosaltres que tenim 3 possibles combinacions. Un orbital enllaçant, fixeu-vos tots, en aquest cas, en fase, i altres 2 orbitals, que són antienllaçants en aquest cas. L'objectiu d'aquest curs és explicar per què en aquest cas no hi ha 2 orbitals enllaçants i un antienllaçant, sinó que hi ha només un orbital enllaçant i 2 antienllaçants. Bé, com hem vist, aquest món dels electrons deslocalitzats prové bàsicament de la presència de dobles enllaços i de la possibilitat de que tots aquests dobles enllaços es puguin també a la vegada entre ells solapar-se. Per exemple, en aquest cas tenim la molècula de butadiè. És una molècula de 4 àtoms de carboni amb 2 dobles enllaços, tal com la representaríem bàsicament amb una estructura de Lewis. Però la molècula no és tan senzilla com això, ja que vosaltres fixeu-vos que en aquest cas també hi ha solapament entre els 2 orbitals p que nosaltres hem representat sobre l'enllaç sigma. Això, segons la teoria d'orbitals moleculars, representa realment que un dels orbitals moleculars, fruit de la combinació d'aquests 4 orbitals atòmics, representa, com veieu vosaltres, que 2 electrons se situen, com veieu vosaltres, al llarg de tots 4 nuclis de la molècula del butadiè. El segon orbital molecular enllaçant, fixeu-vos que tenim 2 enllaçants i 2 antienllaçants, pi enllaçants i els pi antienllaçants. Recordeu vosaltres el significat de pi, si girem la molècula i li donem la volta, el signe de les funcions d'ona canvia sobre cadascun dels àtoms de carboni, per tant aquests són tots orbitals de tipus pi. En aquest cas, com vosaltres veieu, el segon orbital enllaçant és un en el qual, com veieu vosaltres, hi ha un doble enllaç entre els 2 extrems de cadascun dels 2 àtoms de carboni. D'acord? En total, 4 electrons en els orbitals enllaçants. Aquesta teoria de l'aromaticitat explicada mitjançant els orbitals moleculars ens permet explicar certes propietats de molècules, diguem, més complexes. Per exemple, el ciclopentadiè és la molècula que tenim dibuixades abans. Es troba que aquesta molècula es pot desprotonar en medi bàsic d'una manera molt fàcil. Si vosaltres la desprotoneu, o sigui, la feu reaccionar amb una base que arrenca un dels protons, la molècula obtinguda, que conté un parell, com veieu vosaltres, d'electrons sobre aquest àtom de carboni, on abans estava a l'enllaç carboni-hidrogen, es troba que aquesta molècula és força estable i que es pot preparar amb certa facilitat. Això a què és degut? L'explicació és, de manera similar al del benzè,
que ara aquesta molècula té caire aromàtic, encara que sigui una molècula amb càrrega negativa. I això per què? Perquè fixeu-vos que una vegada s'ha format aquest anió, aquests dos electrons poden o bé restar sobre un orbital de caire sp3 sobre aquest àtom de carboni, mentre que els altres dos dobles enllaços són sp2, o bé rehibridar-se per tal que aquest carboni aniònic tingui la mateixa hibridació dels altres dos dobles enllaços. De tal manera que ara aquest parell d'electrons es situa sobre un orbital p paral·lel als orbitals p que formaven el sistema deslocalitzat dels dos dobles enllaços. I això ho teniu representat en l'esquema de l'esquerra. El carboni que té la càrrega negativa, fixeu-vos que té un orbital p amb dos electrons. I cadascun dels que abans eren els dobles enllaços té un electró, on abans originalment estaven els dos dobles enllaços. Evidentment, en aquesta situació tant s'adona on estiguin els dos electrons, ja que fixeu-vos vosaltres que tots els carbonis són idèntics. En aquesta situació tots tenen la mateixa hibridació, però el número màgic 6 està present, que recordeu vosaltres que era el número que predia Haeckel per una configuració electrònica estable. Quan es pinta la distribució de potencial electrostàtic de l'anió ciclopentadienur, que és el nom que té aquesta molècula, fixeu-vos que la densitat de càrrega negativa es situa totalment simètricament al voltant dels 5 àtoms de carboni. Ara, a diferència del benzè, els extrems dels hidrògens ja no són tan positius, no són blaus, són ja de color verd, o sigui que en aquest cas són menys positius que en el cas de la molècula de benzè. Bé, aquest model d'orbitals moleculars ens permet predir l'estabilitat de molècules amb electrons, diguem, deslocalitzats. I aquestes propietats, l'única cosa que ens diuen és que tanto monta tanto, una vegada hi ha un solapament d'orbitals al llarg d'una molècula d'una certa longitud, tots els electrons participen de l'enllaç al llarg de totes aquestes molècules. Tal com hem vist abans, en el cas del butadiè, que representem de manera esquemàtica d'aquesta manera, és una molècula en què els 4 electrons del sistema pi estan deslocalitzats al llarg de tota la molècula. I això és genèric per molècules més complexes. Per exemple, l'hexatriè, molècula que, com veieu vosaltres aquí, té 3 dobles enllaços, o aquesta que té 4. El sistema pi, de tots els dobles enllaços, s'extén al llarg de tota la superfície de la molècula.